Hola, el meu nom és Paula Roda, estudiant del grau d'Estudis Anglesos a la Universitat Jaume I i enguany he tingut l'oportunitat i l'experiència de realitzar les pràctiques al Regne Unit, concretament a la ciutat de Birmingham, i aquestes pràctiques s'han dut a terme a una empresa coneguda com Global Translation Services. En res, aquesta empresa el que fa és proporcionar serveis de traducció i interpretació a diferents ciutats del Regne Unit, com ara bé Londres, Manchester o Birmingham, i els voltants d'aquestes. I les meves pràctiques s'han dut a terme des de finals d'agost fins a meitat de novembre, i les meues tasques a aquesta empresa han sigut prou enfocades al meu àmbit, que és al món de la traducció i de la interpretació, ja que és a lo que me vull enfocar al meu futur. I no res, aquestes tasques consistien en la revisió de documents que havien sigut traduïts de l'anglès a l'espanyol, comprovar que tota la informació traduïda estava correctament, que no faltava cap tipus d'informació, que no s'havia perdut res en el procés de traduir, i ja que aquests documents havien de ser certificats posteriorment. També he dut a terme interpretacions a l'Hospital de Xiquets d'ací de Birmingham i també als centres primaris de salut. No res, el que feia era proporcionar una comunicació fluida i real, d'alguna forma dir-ho, entre famílies i personal sanitari que atenguera a la família, ja que malauradament aquestes famílies no tenien el nivell suficient d'anglès com per a poder comunicar-se fluidament amb els doctors, doctores, infermeres, i per tant havia d'haver algú que els ajudara a recopilar, a tindre tota aquesta informació necessària que el personal sanitari els estava donant, i al igual la família havia de comunicar-se amb els doctors i doctores i infermeres. Aleshores jo estava ahí per ajudar-los. No res, també a banda d'aquestes tasques així més enfocades a lo que és el meu àmbit, també he tingut que dur a terme altres tasques que no estaven tan relacionades amb aquest món, però que igualment han sigut d'una gran utilitat, m'han ajudat molt a progressar en quant al nivell d'anglès del qual partia quan vaig arribar ací. M'ha ajudat molt a practicar-ho també, a obrir-me més al món laboral, al món professional, el conèixer-lo més a fons per al meu futur, per a saber a què m'he d'enfrontar en el meu futur dins d'aquest àmbit. I a banda de lo que és les pràctiques, el vindré a un altre país a realitzar-les i a treballar i a viure, encara que sigui un període de temps curt, m'ha servit també com una experiència personal per a créixer, per a eixir de la meva zona de confort i conèixer més a mi mateixa, saber que n'hi ha altres formes de viure, altres cultures, integrar-me a esta diversitat cultural, ja que Birmingham és una ciutat que alberga moltes cultures diferents, i també el fet de que m'he vingut a una ciutat que compta amb una gran diversitat d'accents anglesos, m'ha fet que m'adonara compte que no només n'hi ha un tipus d'anglès, vull dir, el típic anglès que ens ensenyen a l'escola, a l'institut, sinó que el dia de demà, si volem obrir-nos a un àmbit més internacional, ens anem a trobar a una gran diversitat d'accents en anglès i que ens hem d'habituar a comunicar-nos en diferents accents, no? I això ha sigut un gran creixement per a mi, perquè així és un accent molt fort, molt tancat, molt difícil d'entendre, i la veritat és que, com diuen els meus amics, si he pogut entendre la gent de Birmingham, ja puc entendre qualsevol persona en el món. Però no és res, la veritat és que és una experiència que de veritat recomano moltíssim, no només per el fet de fer pràctiques fora d'assegurar-se o de poder obrir-se a un futur fora d'Espanya, sinó que també és una gran experiència per a tu mateixa com a persona, per a créixer, per a conèixer-te
i molt recomanable.